Torna la cinquena edició de l'Escola d'Estiu per a Persones Emprenedores, que es realitzarà de l'1 al 12 de juliol a les aules de la Cambra de Comerç Delegació al Berguedà en horari de 9 del matí a 1 del migdia. L'Escola d'Estiu per a Persones Emprenedores és un cicle formatiu gratuït dirigit a joves majors de 18 anys, estudiants universitaris i persones en situació d'atur amb ganes d'emprendre el seu propi negoci. En aquest cicle de formació intensiu es tractaran aspectes d'emprenedoria i màrqueting personal, creativitat, idees i innovació, el pla financer i el pla d'operacions i recursos humans. La principal novetat de la cinquena edició és l'aplicació de la metodologia de maduració d'idees, Canvas, i la redacció del pla d'empresa. A més, els participants de l'Escola d'Estiu per a Persones Emprenedores seran potencials participants del segon concurs d'idees emprenedores al Berguedà. L'Escola d'Estiu per a Persones Emprenedores té la voluntat d'implementar una política de talent al Berguedà, juntament amb el projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, que afecta alumnes de primària, una proposta que es vol estendre també a secundària. Pels gestors de l'escola és molt important estimar el territori per fer nous emprenedors. Que Berga compti amb una escola com aquesta, única, cinquena edició, més de 90 alumnes. És una cosa perquè tenir autoestima a tope. Això és única, no passa enlloc més, busqueu. Busqueu a Catalunya, no trobareu un referent com aquest. Val? No hi ha cap escola d'emprenedors que a primers de juliol posi 20-30 persones per edició. No? Això és únic. I ho lligo amb autoestima, perquè també hem vist els que ens dediquem a investigar aquest tipus de coses, que el capital relacional fonamental ens ara apareix una altra cosa. Dius, bueno, com puc afavorir les relacions? Doncs bàsicament amb autoestima. Autoestima de la comarca. És a dir, ara som una setmana justa després de Patum, diria, Patum us fa sentir autoestima. No? Doncs aquest esperit és el que heu de tenir tot l'any. No? Tenim coses molt bones. I a vegades els que som, diguem-ne, d'un territori tendim a dir, bueno, això és de casa, això és senzill, això no té poc valor, no. La correlació amb autoestima i emprenedoria és altíssima. Un territori que s'estima és un territori que farà emprenedors. I aquí molts anys hem tendit a no estimar-los prou. Nosaltres l'any passat vam ser al voltant de 32 persones. És a dir, la nostra voluntat és que siguem al voltant d'aquestes 30-35 persones i que no hi ha nivells d'edat, que ningú interpreti que això va adreçat només, que també, doncs, a persones que estan en el marc universitari o que estan acabant la seva pròpia formació, com a persones que estan en el marc, doncs, de la formació més professional, com a persones que malauradament estan a l'atur i que tenen un perfil. Nosaltres el que volem és que s'adrecin, que facin les inscripcions i que si hi ha més d'aquestes 30-35 persones haurem de passar un procés de selecció, però ens interessa, doncs, que les coses, doncs, vagin. En les quatre anteriors edicions han participat unes 90 persones emprenedores i s'han creat 20 projectes d'emprenedoria que ja estan en funcionament. Aquest curs comptarà amb una sessió d'intercanvi d'experiències amb persones d'empresa per conèixer de primera mà les experiències d'empresaris consolidats i de joves emprenedors que aportaran el seu relat i trajectòria en el món empresarial, per tal que els participants a la sessió puguin conèixer la realitat viscuda, les idees i les oportunitats sorgides en el propi territori. El període de preinscripció de l'Escola d'Estiu per a Persones Emprenedores estarà obert fins al 27 de juny i es podran formalitzar presencialment a les oficines de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà a la plaça de Sant Joan 16, primera de Berga, i telemàticament a cfi.cat.